No estava previst que una dona com jo arribara a diputada. La meva família no és influent o benestant. Ma mare, immigrant andalusa, mon pare, il·licità humil. Neta, neboda i filla d'aparadores del calcer. Vaig néixer a Carrús, on la renda per càpita és la més baixa d'Espanya. Soc Marian Campello Moreno i des de 16 anys m'he guanyat la vida treballant. Ningú mai m'ha regalat res. He sigut cuidadora, monitora, hostessa. He treballat amb adolescents per la cultura contra les privatitzacions. Que jo entrara en les institucions no estava en el pla. Al 2015, gràcies a vosaltres, vaig ser part del canvi que ha posat en el centre les persones i ha tret els corruptes del govern. Però encara vivim temps difícils. Em preocupa que la nostra gent caiga en la trampa del discurs de l'odi i de la por. Durant aquests 4 anys m'he esforçat per demostrar que hi ha una manera de fer política més humana, més valenta, denunciant els abusos dels poderosos, posant la institució al servei de les persones. Ens mereixem unes representants que parlen el nostre llenguatge, preocupades pels nostres problemes, que els faça mal quan ens colpegen. Lluite per un país valencià on les famílies puguen arribar a final de mes, on la felicitat i la dignitat siguin drets i no es compren amb diners. Soc Marian Campello Moreno i em presente per liderar el compromís amb la dignitat, amb l'esforç, amb les persones honrades i treballadores que cada dia matinem i som i fem un sud valent.